Hola, com esteu? Bé, segur. Bueno, avui és el penúltim dia de trimestre. Malament l'estiguem acabant d'una manera un poc estranya. Avui és el penúltim dia, així que avui de català vos diré les 10 paraules, tant les de dilluns, que era, ahir, dia 6 d'abril, com les d'avui, que és dia 7. D'acord? Penseu que després, demà, tindré una feina especial perquè és el dia de la gincana de la iaia Corema i no heu de fer deures així convencionals, d'acord? Serà el dia per fer la gincana. Què passa aquests dies de vacances? Què hem de fer? Aquests dies de vacances, jo el que m'agradaria és que féssiu el que vulgueu. Després de totes aquestes quasi 4 setmanes que hem estat confinats, feis el que vulgueu. Si voleu pintar, si voleu ballar, si voleu cantar, si voleu ajudar el papà o la mamà a fer una recepta, si voleu, no sé, endreçar el vostre quarto, si voleu mirar una pel·lícula, si voleu ajudar a fer un pastís, el que sigui. Disfruteu aquests 10 dies de vacances per fer allò que vos faci ganes fer, d'acord, xicos? Per què? Perquè ens hem de preparar que el tercer trimestre, de moment, el començam igual, és a dir, el començam a casa, el començam amb teledocència, teleescola, val? Així que aquests 10 dies aprofiteu sobretot per això, per descansar, per desconnectar i per tornar dia 20, que serà a tope amb l'esperança, perquè jo també la tenc i espero que sigui el més prest possible, de que prest mos trobem a les classes, què us pareix? Però aquests 10 dies és el que jo m'agradaria que féssiu. Hola, Llamp! Què? Vols protagonisme? Allò és el que m'agradaria que féssiu aquests 10 dies, d'acord? Bàsicament això. Estar a casa, evidentment, perquè encara no poden sortir, però fes allò que vos deixin fer, que vos faci ganes fer, val? Bueno, me posen les 10 paraules. Recordeu que faig tant les de dia 6 com les de dia 7, val? Les 10, que són cafè, lletuga, emblemàtic, bombeta, coixí, pluja, carismàtica, tovallola, ballar i classe. Sí? Vinga, cafè, 2 síl·labes, cafè. Síl·laba tònica, fe, la última, per tant és una paraula aguda. Lletuga, lletuga, són 3 síl·labes. Síl·laba tònica, tu. Per tant, la penúltima, síl·laba tònica, la penúltima, és una paraula plana. Emblemàtic, emblemàtic, 4 síl·labes. Síl·laba tònica, ma. D'acord, a més aquesta, com cafè, té un accent. És una paraula plana perquè la síl·laba tònica és la penúltima, d'acord? Bombeta, bombeta. Síl·laba tònica, ba. Penúltima, per tant, és una paraula plana. Super. I coixí, que la darrera és coi-xí. Síl·laba tònica, xí, per tant és una paraula aguda. Anem amb les següents. Pluja, 2 síl·labes, pluja. Síl·laba tònica, plu, per tant és una paraula plana. Carismàtica, carismàtica, 5 síl·labes. La síl·laba tònica és ma. Per tant, la penúltima és una paraula esdrúixola, aquesta. Tovallola, tovallola, en té 4 de síl·labes. La síl·laba tònica és llo, penúltima, per tant és una paraula plana. Ballar, ballar, síl·laba tònica lla, la última, per tant és una paraula aguda. I la darrera és classe. Veus que té 2 S. Recordeu que les 2 S se separen en síl·labes. És clas, C. Són 2 síl·labes, la síl·laba tònica és clas i per tant és una paraula plana. D'acord? Bueno, ja les tenim totes fetes. Ara ja fins que no tornem de Pasqua no continuarem amb això. El que vos he dit, xicos, xiques, porfa, aprofiteu aquests 10 dies per estar amb la vostra família, fent allò que vos agradi, disfrutant en coses que se poden fer a casa, que com bé vareu dir a les cançons que vareu versionar, se'n poden fer moltes, i agafeu forces per tornar al tercer trimestre, que jo de veres espero, per vosaltres, per nosaltres i per tots, que el més prest possible el puguem fer a les aules. Vos envio un besito supergros i demà encara tindreu el darrer vídeo del trimestre. No us penseu que ja aquest és el darrer, però bueno. Això, vos envio un beso gros, molta força, molts ànims i fins demà. Adeu!